Jornada de puertas abiertas en AgroLife. Estamos haciendo un taller de extracto de ortiga. Juanfra Cortés. Cultives alguna leguminosa o algun tipus de planta per millorar la terra i això, al triturar-ho és un bon moment per pulveritzar en l'extracte d'ortiga al 20%. El pulveritzar sobre la terra es dilueix al 20%. I per pulveritzar per via foliar, que aquesta aplicació és més per corregir alguna carència o això, sí, al 5%. Tampoc és un producte del que se pugui abusar. A veure, mentre no polvoritzes a plena llum del sol, no vas a cremar les plantes ni res d'això, si no te'n passes en la concentració. Però és potent, és concentrat, i si te'n passes, doncs el que pots aconseguir són els mateixos efectes que aconseguiries en un abonat de nitrógeno químic, per exemple, de fosca o de sobrefertilitzar i fer a la planta més sensible a l'atac de plagues i enfermetats. I per a fertilitzar m'has dit que és al 5% o...? A fertilitzar per via foliar és al 5%. Si vols... I si tires a terra per a fertilitzar? Al 20%. Al 20%. A terra jo preferís tirar antes de sembrar o de trasplantar per promoure l'activitat microbiana i això. I si són plantes més ornamentals, que ja estan crescudes, ai no? També, sí, també li pots tirar un terme mig al 10%, per exemple, però és que clar, ara està al 6,1. És com tot, jo sempre dic, val la pena provar, perquè cada planta, tu dius, ornamentals, però no és igual un geranio que una orquídea, entonces tot vol provar i és el millor que... De totes maneres, jo estic mostrant la botella eixa, però jo això ho faig per animar a que se feu vosaltres, perquè el millor és fer-ho i gastar-ho en la millor aplicació que pugues fer en aquest producte és la botiga. És com el producte està més fresc, acaba de fer, i està més carregat de bactèries i d'enzimes de la fermentació que han produït les ortigues.